Hola, molt bona vesprada. Un dia més, el saludem des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairen, així a la platja de Gandia. Com ha anat el cap de setmana? Esperem que bé, que estiguem preparats per encetar la setmana. Nosaltres ja ho tenim tot preparat per a parlar d'assumptes interessants, així en el test de magasin de Telesafor. Estem així, en, primeres, en primera, primeríssima línia de la platja de Gandia. I parlar de, de platja, de mar, sobretot així a Gandia, al grau de Gandia, és eh, parlar d'activitat pesquera. És molta la gent que treballa que viu del, treballant en el sector pesquer. Homes, però també dones, dones que treballen de valent i el mateix que qualsevol home en el sector pesquer. Elles ho tenen molt clar, lluitaran tot el que faci falta per a tindre reconeguts els mateixos drets que qualsevol home que treballa en el sector pesquer. Elles formen part de l'Associació de Dones de la Mar Grau de Gandia, a Domar. En aquest espai, programes an anteriors, ja s'ha parlat d'elles, s'ha parlat amb elles, però volem tornar a parlar, d'aquest col·lectiu de dones pesqueres del Grau de Gandia perquè no fa molt, farà dues setmanes, s'ha eh, aprovat una declaració institucional a través del qual, en plenari de l'Ajuntament de Gandia, l'administració pública local recolza les demandes d'aquest col·lectiu de dones del sector pesquer del Grau de Gandia. Hola de nou, ja saben, avui parlem de l'Associació de Dones de la Mar Grau de Gandia Adomar i amb nosaltres la seva vicepresidenta Carmen Argudo. Carmen, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, eh, comentàvem eh, que farà dues setmanes, pràcticament el passat dia 24 de juliol, es va aprovar en la sessió plenària en l'Ajuntament de Gandia una declaració institucional per la qual el Consistori, Gandia, eh, recolza totes les vostres demandes que anem a repassar i a detallar tot seguit eh, per enumerar-les, per a fer un poc aquest reflex de, de la vostra situació. Una declaració institucional que suposa un pas important per a la vostra lluita. Doncs pues la veritat que sí, perquè ja ens havien dit tot l'Ajuntament en si sí i tots els partits polítics que recolzarien la nostra lluita i portar-la a València al al Consell ja em faig falta per les nostres necessitats, que òbviament la comunitat és la que ens ha d'aprovar moltes coses, si no, no podem tirar davant. Mm, clar, perquè tot i que sembla mentida, estem en el segle XXI, ben entrat el segle XXI, i sembla mentida que encara, eh, com a dones, tingueu que lluitar per a tindre els mateixos drets eh, que un home, en aquest cas en el sector pesquer, sembla mentida. Doncs pues sí, n'hi ha que lluitar perquè n'hi ha diversos dins de la pesca n'hi ha uns treballs que són els que no estan reconeguts per l'Institut Social de la Marina ni per ningú òrgan de seguretat social. Entonces, nosaltres el que volem lluitar és perquè X coses, qüestions de faena de la mar estiguen reconegudes com en altres puestos d'Espanya que sí que estan reconegudes i així la cuita valenciana ni el Mediterrani tenim entès que no està reconeguda de ninguna manera. Clar, en este cas en concret, eh, Carmen, estem parlant eh, del País Basc i Galícia que, per exemple, tenen eh, reconegut eh, en el règim especial Eh, tenen reconegut els drets de les dones? Sí, anem a veure. Eh, estan reconeguts, el que nosaltres lluitem no és per anar a la mar, perquè si tu vas a la mar, dona i home tenen els mateixos drets sempre i quan estigues embarcat. Per exemple, com és el meu cas, que jo estic embarcat i tinc els mateixos drets que un home. Però una darrere, així en la comunitat valenciana ni en el Mediterrani, estan reconegudes per l'ISM, que són dones que s'han dedica, dedicat i es dediquen a fer la xarxa i els aparejos de pesca. Cosa que en el País Basc i en tot l'Atlàntic i en el País va eh, en el País Basc. I Galícia ho tenen tot, torre reconegut per les seues comunitats i en l'ISM ho tenen tot reconegut. Eixa faena, més les nescatilles, que són del País Basc, exclusivament del País Basc, les nescatilles, que és una faena molt similar a la que fan les dones així en el port de Gandia, que són les poseres que diem nosaltres en el nostre port. Clar, eh, la pregunta seria, per què la comunitat valenciana no? pues no sé, diuen que fa anys, ja fa anys, uns 25-30 anys, diu que sí que estava reconeguda la, la deixó de posera, però des de que totes les dones que estem avui en dia, mai mai no ha hagut ninguna dona que estigués assegurà per, per aquest treball específicament. No està reconegut. El ISM ens diu que no. Mm. que no i que no. I nosaltres pues, volem tindre el mateix que tenen les nescatilles que els ha costat, la veritat, molt reforçades per la seva comunitat i per el seu partit, el, el, País, el País Basc té el seu eh política, la seva partit este del País Basc, com es Bas. diu. Mm. Entonces, estan molt recolzats per elles. Nosaltres, així, pues, cada quatre anys o cada vuit anys tenim uns partits polítics, però nosaltres volem que siga qui siga, el partit, el color que siga, que ens dona igual, que estiga recolzats i que ens ajudi i que puguen continuar en esta llavor igual que elles. Cabe que en aquest cas no estem parlant de cap lluita política, sinó estem parlant de drets de les persones, siguen homes o siguen dones. Ahí està. Nosaltres no volem que siga ni color ni un altre color, volem ser dones i homes a igualtat, a igualtat totalment de treball, siga el partit polític que tinga la seva comunitat. Mm. Clar, Eh, D'això en definitiva es tracta de, de aquest reconeixement professional. Sí senyor, això és el que ens demanen. Si no, mos, no la conselleria no ens dona un reconeixement professional no podem lluitar mai perquè estiguin recolzats per l'ISM. Mm. Eh, suposo que això, eh, parlant entre vosaltres entre les dones que eh, treballeu eh, i compartiu moltes hores de, de treball hem, haurà donat eh, moltes converses, no? molt de debat Moltíssimes, moltíssimes Uf, Això ja fa any i mig o quasi dos anys que estem lluitant per, a, per plegar a est a on estem, que gràcies a Déu en poc de temps, des de que està constituïda la nostra associació a Domar, és de gener des del 26 de gener, justament el dia del meu cumpleanys, no ah. se m'ho mai Entonces, bon regal d'aniversari. Bon regal, sí, em va agradar moltíssim, la veritat que sí. Però tot això, abans, n'hi havia una lluita molt gran i moltes reunions i moltes xarxes perquè nosaltres, la cofradia de Gandia, treballa molt, és molt unides en molts de convenis en la universitat del Grau de Gandia. Sí. Llavors, una professora, Paloma Herrera, i una alumna d'ella que va fer la tesi en Estudis mm. de Dones de la Mar, van estar investigant i van veure tot el que tenien, les drets que tenien, les dones en altres puestos com en diga Alicia, com el País Bas, Cantabria, Astúries. I elles van ser les que van venir a la cofradia a dir-nos, però què esteu fent? Mirar una professora que es dedica a una a sociòloga, és, és una, carrera carrera sociòloga i ella investiga molt i ens va dir, podeu lluitar per aquests drets igual que les altres. I any i mig portem lluitant en esta, en esta associació que per fi, gràcies a Déu, es veu ja que van aixir els frutos. Clar, clar, I el fet de, de crear l'associació ha de també, suposa, per a, per a facilitar no, tot el, el, el treball i tota la reivindicació que, clar, que feu. Clar, sí, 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 això està fet perquè nosaltres, escolta, i elles han vingut així, nosaltres, eh, primer, el que primer que es va fer en novembre es va fer el quinto congreso de la dona en la mar a nivell nacional, que mai s'havia fet en el Mediterrani, i en guany la conselleria ho va lluitar per fer-ho en el Mediterrani, es va fer en València, va ser un èxit, i va ah. vindre de tota Espanya. Entonces, clar, ahí ja directament nosaltres ja vam conèixer tant a la presidenta del Mupesca, que és la, la, que porta tot el tema de, de, les, de les, gallegues, vam conèixer a Vasques, a Cántebres, a Asturianes, i elles ens van dir tot el que ens feia falta i que ens posaven les piles i que estarien ahir per ajudar-nos. I efectivament, així n'ha sigut. I després, en gener, en el Paloma, va fer la professora de la universitat, així en el port nostre, en, el, en la cofradia, vam fer una jornada, però a nivell de dones, però del Mediterrani. Uh -huh. I ahir van ser invitades per Paloma, per tal, i per la universitat i per la cofradia, per el GALP, uh -huh. van ser invitades totes aquestes xiques de, de País Bas, de Galícia, la presidenta d'Almupesca, i elles ens van dir que ens apoiaven en tot i que estaven ahí per ajudar-nos en tot i donar-nos les pautes a seguir per crear l'associació. Mm -hmm. Però, ante tot, tenien que crear, primers que res, l'associació. Aquest eh, tipus de trobades, eh, de contres, de, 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 de conferències, suposo que serà molt important per allò d'intercanviar experiències i compartir esforços i donar exemple entre uns i altres, unes i altres, de, del que es pot aconseguir. I, precisament, aquesta lluita que feu a, a Gandia, eh, Carmen, en, ara ja sota el nom d'Adomar, l'associació de de dones de la de la Mar del Grau de Gandia eh, va interessar, perquè no fa molt, eh, va, fer, va vindre Àngels Barceló a, a Gandia per a, per a fer des d'ací el, el seu programa en ràdio Gandia en, en la SER, en la cadena SER, i ho va fer en directe des del Palau Ducal i es va interessar per el vostre lloc i va estar convidades, no? juntar les dos professores del, del campus. Suposa que tota una satisfacció que, en aquest cas, Àngels Barceló, eh, ràdio d'àmbit estatal, en la cadena SER, eh, s'interessara i es fera res de la, vostra, de la vostra lluita. Va ser molt interessant. La veritat que sí, a mi em va suspendre moltíssim quan em van cridar perquè anar a, com a invitada d'entrevistar-me de, de Àngels Barceló, més una companyera meua que també va vindre, sí. més la de la, la, universitat, Pues em, va, em va emocionar moltíssim i tampoc m'esperava el lo que, lo que estava muntat allí, o siga sí. la veritat, sí, i que el, el nostre el Deman, que demanem nosaltres, el que nosaltres lluitem, que estiga a nivell nacional, a això per nosaltres va ser el més important. La veritat, el més important és es que diguem, ostres, ja no es queda local, ja no es queda en la comunitat, ja hi serà, ja les altres dones del Mediterrani també continuaran la nostra lluita i veuran el que claro. estem fent. I es poden continuar més associacions i agregar-se i fer-la ben gran en el Mediterrani, uh -huh. que és el que ens agradaria també com està en el nord d'Espanya. Clar, quan es van mostrar l'interès, interès de seguida, des de Ràdio Gandia, eh, vam facilitar tots els contactes per a, per a facilitar i preparar i organitzar aquesta entrevista i que s'escoltara en tot l'estat espanyol la vostra, la vostra veu. Uh -huh. Eh, per a de reivindicacions, en aquesta declaració institucional que es va aprovar el 24 de juliol, el passat dia 24, sí. farà eh, recentment dues setmanes eh, s'arrepliquen les vostres eh, demandes. Una d'elles és el que estem a comentar. Pues eh, doncs demanar un tècnic a l'administració a través del qual disposar d'un assessorament i també donar a conèixer les vostres necessitats i així avançar i obtenir el reconeixement professional que mereixeu. D'això estem parlant. Sí, I l'altre punt que també demaneu és sol·licitar el foment i la formació professional en les diferents eh, modalitats, parlàvem de poceres o rederes. Molt bé, sí. A veure... Perquè ja és, per fer-lo professional, un Clar. treball professional, necessites tenir una titulació. Jo, per exemple, si jo vull ser redera, que jo sé fer rets, jo puc fer-me mestre de redera i crear-me la meva empresa, estar cotitzant de l'ISM, però a la vegada tinc de treballar hores que jo les ensenyaria el que és l'ofici de rederes. Fer un art de sàrcia, fer una sàrcia, o conremendar-la o qualsevol con l'aparejo de, de pesca, que n'hi ha molts, parlem de sàrcia, perquè és el que més es gasta, però n'hi ha prou tipus d'aparejos de pesca. Clar, això es tracta de, de disposar d'una, el que comentes, una titulació reglada i homologada. Molt bé, sí senyor. Tu ho has dit en totes les paraules que toca. <laughs> sí senyor. Després parlem d'altres, altres de les demandes, per exemple, és eh, la defensa dels valors i des, interessos de totes aquelles persones que, directa o indirectament, eh, realiceu aquesta professió i podreu així eh, aconseguir la inclusió en el règim especial del mar. És el que comentàvem abans, no?, de, sí. de, de um, cotitzar. No? Molt bé, molt bé, sí, sí, sí. Cotitzar en l'ISM l'Institut Social de la Marina, que és el règim de la mar, és un règim mm. especial de la mar com si fos agricultura que té el seu però nosaltres tenim el de la mar que és l'ISM doncs pues és poder cotitzar i estar reglamentats en tot el que comporta l'ISM mm. I, I també una altra cosa el que eh, sembla curiós eh, que també el que demana, però clar, això suposa que eh, volíeu deixar tot lligat i ben lligat clar després de molts anys de lluita però que fora del context sembla mentida que fins i tot demaneu participar, intervindre en el diàleg social i en la negociació per obtenir els vostres fins, clar, dic, això és de caixó clar, clar. com no vaig a participar en una negociació Molt bé, si és per a els meus fins exacte, exacte. però suposa el que heu patit per a incloure esta demanda tan lògica en l'acord Pues sí, sí que han patit, la veritat sí que han patit. Però també tinc que dir que la veritat ens han assessorat molt bé, ens mm. han apoyat tots, tots els partits polítics, l'alcaldessa la ahí està sempre nosaltres i ens ha costat però una ajuda i defendem sí. i apoyamos i donem els directius les nostres companys del nord també. Mm. Això és pues, el que ens estan ajudant i aconsellem i lluitem. Claro, és... no saben fer en eh? és la primera vegada, Matos saben treballar però sense, sense tot això, tanta burocràcia per a nosaltres, pues, però ahí està tot el món per ajudar-nos i gràcies a Déu nos ajuden moltíssim. Claro, ja teniu el que demaneu, esa col·laboració en entitats eh, públiques per al desenvolupament sí. de vostres accions en el cas del l'Ajuntament de Gandia, és una declaració institucional que està recolzada al 100%, al 100% per, tot el... per tots els partits polítics. Estaven tots els partits polítics, estaven allà en en l'Ajuntament i tots recolzan a l'Associació d'OMAR tot l'Ajuntament en pleno i tots els partits polítics. La veritat, no tenim queixa de ningú. Mm. Del color que siga, ens dona igual. Ens fa falta això. Clar, jo crec, però jo crec que aquesta eh, qüestió, aquest suport al 100%, eh, jo crec que a aquestes altures no s'ha d'agrair, perquè és que el que deia un poc <laughs> és que és lògic, és que no s'entén eh, que no haver sigut a Sina però... O sigui, moltes vegades és, la notícia és allò eh, és notícia però dius, bueno, no hauria de ser notícia realment Clar, però és que nosaltres com estem acostumats ja pensa que són molts anys fent esta faena a la sombra okay. se les està reconegudes, fent-la perquè la meva sogra o perquè ma mare o perquè tal, o perquè la tia de ma mare o Ya son generaciones estas generaciones que Juan Fed y Matos suben ¿no? tan normal, son humildes, son trabajadores, de todo eso, pues no saben tan, entonces matos todo lo que hemos agrair, agrair ¿por porque, porque todos saben que trabajar, trabajar el extremón, pero no saben todo eso, todo, lo, todo lo que porta Toda la, la... burocracia. Claro, claro, entonces son humildes y siempre están donales gracias. A todo lo que hemos aporte, siga que siga, siempre están dándoles gracias, porque sabemos eso, trabajar. Ja. Treballar i en el teu cas eh, molts anys treballant. Sí, jo fa 22 anys que vaig a la mar. 22 anys? 22 anys. Que estic I ara, es, després de 22 anys, ara s'has comença a veure la llum ah, sobre es aquestes es come... reivindicacions. Sí, a veure, comença a veure la llum a mi m'agradaria, perquè jo vaig a la mar i tinc, tinc tots els drets com un home, perquè vaig a la mar, perquè estic embarcada, perquè tinc tota la titulació per poder anar a la mar. Vale, para poder portar un barco, yo tengo el, el título de patrón costero polivalente, me sentó el el de radio, todo lo que necesite para poder yo ser portar un barco. Y tan exigilo mateix que un home. Que un home, lo mateix, lo mateix, lo mateix. Igual tots i corsillos la d'una dona com un home, però reconec que ni dones que per motius que seguien no poden anar a la mar con jo. Per lo que siga, personals d'enfermetats o, o, o de situacions de, de treball o de, que no tenen, tenen xiquets, no tenen a un, Però sí que poden fer la feina de arrederes i de poseres. Per què no? I per què no tenen que estar cotitzant en un ISM igual que jo? Per què no? No ho trobo eh. Una feina que està reconeguda a tres puestos. Coméntame, se de, de redes y poseres. Sí. Exactamente, ¿qué es una redera y una pocera? A ver, redera es exactamente res de la que fa les sarsies o remendales sarsies o fa otro tipo de aparejos de pesca con palangres o nases o, o lo que siga, ¿vale? Aparejos de, de, palangre, de palangre o redes, ni han res. Es que si te parles de redes no acabaría <laughs> no mal porque, porque cada especie te la sigue. Sí. ¿vale? Entonces, es infinita la variedad de redes que ni han, y estén en carmar. Vale, porque que sí. no es que no es compren fetes, les tens que fer tu. Y luego, esa és es la faena d'una redera, exclusivament d'una redera. I sí. una posera és la que ajuda al home a nadar el barcó pel matí quan entra en la sàrcia de, de replegar de la mar i porta peix o porta porquera o porta meduses, o porta mm. lo que porta a enganxar la sàrcia, eutès que netejar per tornar a retirar la àuia. Ajá. Uh -huh les poseres de les barques d'arrastre que a les quart i, 4, o 4, i mitja estan en el moll esperant a la seva embarcació i esperant a que vinguin els homes en el peix i elles ja es dediquen de tirar-lo al carro, de portar-lo a la cofradia, tirar-lo en cinta, fer a la venta del dia, agarrar-lo al barant i tot això tot és una feina d'una posera. Mm. Això és molta feina però que no es veu. I una pregunta, clar, ara Carmen, eh, arribarà el dia el que el pocero siga un home i espere al barco que siga a portar per dones? Igual sí, no te dic que no. Perquè avui dia no existeix. Avui dia no perquè no està remunerat. Per això ho fa una dona. Uh -huh. Val? És, és un poquet, un poquet de, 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 de això, però si ho penses dius, ostres, per això no n'hi ha homes, perquè no cobren, no està remunerat. Però trobe que si el dia de demà consiguin que les dones es pogueren cotitzar a l'ISM per darrere i per pesores, homes també n'hi haurien, crec que sí. Eh, per tant, el, eh, el, la figura de Pocera, eh, actualment, tots són dones. Ara, avui en dia, sí, n'hi ha algun home, però ja ha jubilat. Val, ah, perquè ha sigut l'amo de la claro. barca, ja està jubilat. Quan ja estic jubilat, val, pues, pues, eh, de esta rato, molt, bé, molt bé, però les dones que n'hi han ara... I no és passar el rato, és, és, no, treballar. No, no és treballar. No, és treballar, però bueno, és una empresa familiar i a lo millor el jubilat sí. pues, ajuda el fill o ajuda el xandre perquè està jubilat i sí, tota la vida... Té, té sí, però sí, clar, tema, clar. no dir altra cosa. Però avui per avui, les dones que ho fan, ningú està, està remunerat, ningú, ningú. Mm. Però sí, en el temps els homes també ho faran, ja ho crec que sí. Esperem que així si siga, almenys de moment ja teniu el recolzament de l'Ajuntament de, de Gandia, de Gandia. en aquesta declaració institucional, que és un, és un pas institucional important, eh, però n'hi ha que mantenir la, la lluita. Veritat, Carmen? Ah, des de luego, no tenim que baixar la guàrdia mai. Nosaltres, entre la faena i això, nosaltres podem en tot, les dones podem. I ho aconseguirem. Vos costarà més temps, menys, però ho aconseguirem. Perquè el Port de Gandia vos tira molt. Mos tira molt i és un referent en dones, eh? sí. el Port de Gandia. El Port de Gandia, anant dones a la mar, és un referent en quasi tot el Mediterrani, m'atreveria a dir, eh? mm. d'anar dones a la mar, perquè jo he conegut a dones ja fa 25 o 30 anys anant a la mar. Quantes dones poden estar treballant? Ara mateixa són 4 dones embarcades. 4 ah. dones que anem a la mar, eh? I eh, també es parla de la, de la, regeneració, eh, de renovar un poc la regeneració de, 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 en quant a edats en el col·lectiu. Eh, ja, la gent jove, com us les dones joves, veus complicar que s'interessen per aquesta activitat pesquera, així en el grau de, de Gandia? Jo el que veig que és difícil és es que vagin a la mar, relevo generacional per anar a la mar, si no n'hi ha d'homes, trobe que més difícil serà de dones. Val? Sí. Però jo trobe que en el treball, per exemple, l'ofici de darrere, seria un ofici molt bo, tant per gent major com vosaltres, que ja, ja estem més posats, mm. com a relevo generacional de xiques joves, perquè és un treball que dins del que cal, tu t'habitues un almacén i pots estar treballant tan a gust i tan bé com si digueres estic treballant en una oficina o alguna cosa així i ten, ten, tenint els teus drets, jo trobo que relevo generacional per a darrere sí que n'hi hauria en el futur. Mm confiem que tot siga així, sobretot el que arriba un moment en què la figura siga pocero i que estigui en la porta de Gandia esperant que arribi aquest vaixell eh, carregat de, de dones que ven de treballar com el que més, com qualsevol sí. home, i ahir esteu demostrant ho pues dia sí. rere dia. Eh, Carmen Argudo, vicepresidenta de l'Associació de Dones de la Marga o de Gandià d'Omar, moltes gràcies, eh, gràcies per, a per aquesta nova visita i a a este racone del magazine de Telesafor. Volíem recordar la vostra tasca, la vostra lluita amb motiu d'aquesta declaració institucional de fa tan sols dues, dues setmanes i de segur, Carmen, que tornarem a, a parlar amb vosaltres de tot el vostre i d'avanços, d'uns nous, nous, avanços de vostres demandes. pues moltes gràcies per aquesta xerraeta mm. i explicar la nostra situació i trobo que sí. Si torneu a cridar és perquè l'associació i els passos que estem fent van avant i voleu Allà, saber. Això sí, és bon senyal. Moltes gràcies. Molt bé, eh? Carmen. Fes una pròxima. Ja ho sabem, aquesta és la, la qüestió que volíem tractar en el programa d'avui, recordar la tasca que realitzen les dones pescadores del grau de Gandia, les dones de la, de la mar, eh, perquè treballen com qualsevol home en aquest sector pesquer. I ja ho ha dit Carmen, així sí, la dona en l'àmbit pesquer del grau de Gandia és tot un referent i nosaltres estarem sempre al costat d'elles en les seues demandes, com ja ha demostrat que està o està l'Ajuntament de Gandia en aquesta declaració institucional. Arriba el moment d'anar posant el punt i final. Eh, ja saben eh, que nosaltres sempre estem recolzats eh, per eh, activitats, empreses com és l'hotel RH Bairen, que es deixa les seues instal·lacions per eh, gravar aquestes entrevistes, però també per exemple, per financiera immobiliària. Ja saben que està sempre prop de vostè. Estic en la platja, estiga en casa, en el seu mòbil, en el, la seva televisió, perquè volen estar sempre al seu costat per oferir-los la millor i la més ampla cartera immobiliària de Gandia i també de la resta de la comarca de la Safor, perquè parlar de financiera immobiliària és parlar de confiança, proximitat i professionalitat. Nosaltres tornem demà amb més qüestions. Així al magazín de Telesafor. Fins aleshores, que ho passem bé.